Benvingudes, benvinguts a l'entrevista de Mataró Ràdio. Avui ens acompanyen en Quim Garcia. Molt bon dia, benvingut. Bon dia, benvingut. Que fins fa 4 dies, com aquell qui diu, era l'arqueòleg municipal de Mataró. I també ens acompanya la Maria Major. Molt bon dia. Bon dia. Que continua sent una ferma activista veïnal, sí, a Rocafonda i en moltes altres causes. Bon dia. Avui parlarem de Cala Madrona, d'aquest jaciment arqueològic que s'ha localitzat en les obres que s'estan fent on s'hauria d'ubicar el Parc de l'Economia Circular, que és la gran aposta de l'Ajuntament de Mataró i el Consorci de Residus per tal de potenciar l'economia des del punt de vista de la sostenibilitat i que també ha de donar bastants llocs de treball. Un projecte que tindrà finançament també dels fons Next Generation i que té una inversió total estimada de 118 milions d'euros. Però, mentre es feien les excavacions per tal de procedir, després ens ho explicarà en Quim Garcia, perquè d'això ja entén més que jo, per fer la, no sé si per fer els fonaments o perquè en aquell lloc se suposava que hi havia alguna cosa i, per tant, toca fer-hi prospeccions arqueològiques. Després ens ho concreta. La qüestió és que s'ha localitzat diverses coses interessants des del punt de vista arqueològic, restes de l'època romana, de l'època visigòtica, i que, a més, diuen, ara ens ho comentaran, que tenen un gran valor per explicar la història de la nostra ciutat des de l'època romana i fins a l'època medieval. Quim Garcia, Maria Major. Bon dia. Vosaltres dos sou dues de les persones que heu signat aquest manifest en defensa del jaciment de Cala Madrona. Hi ha diverses persones més que a títol personal han signat aquest manifest, però també diverses entitats com el Centre d'Estudis d'Arqueologia i Història de Mataró, el Grup d'Història del Casal, el Museu Arxiu de Santa Maria i moltes altres més. Quim Garcia, primer puntualitzem allò que deia jo. Les obres, o sigui, la descoberta del jaciment de Cala Madrona, recordem la zona del polígon de Mata en Rocafonda, a Vallverdic, amb aquestes obres, la descoberta, millor dit, del jaciment, és casual, perquè s'estaven fent les obres per fer els fonaments de les instal·lacions del Parc de l'Economia Circular, o ja estava previst que allà s'hi havien de fer prospeccions i s'hi feia alguna cosa? A veure, el jaciment de Cala Madrona, les primeres referències que tenim ja les diuen Ribes amb els seus estudis als anys 50 i 60. Als anys 70, quan es construeix l'edifici de cristalleries, mentre es fan els rebaixos amb màquines, qui passava per allà veia que sortien restes arqueològiques que les màquines se les anaven carregant. Un moment, obrim un parèntesi. És a dir, als anys 60... 70. 70. Als anys 70 ja es van trobar restes, el que passa que en aquella època on no hi havia... No havia controlat la gestió arqueològica a Mataró, ni molt menys, i llavors, evidentment, passava el que passava. Els anys 70 a Mataró va ser una dècada desgraciada, ja no només amb destrosses de jaciments arqueològics, sinó d'altres elements de tipus patrimonial, com el claver, com altres històries. No, perquè no hi havia una normativa que obligués a fer... Exactament. Cala Madrona només va ser un exemple més d'aquests, que les màquines es van endur per davant bona part del jaciment arqueològic. El que passa és que la secció arqueològica de llavors, el Museu de Mataró, va demanar que el cap de setmana que no treballaven les màquines de poder-hi accedir i poder fer un petit sondeig per veure què era allò que s'estaven carregant les màquines. I els van deixar, van estar quasi 18 hores cada dia, aprofitant tot el màxim de temps possible, i el que els hi va sortir van ser una sèrie de tombes que no sabien situar exactament en el temps, perquè bueno, era un tipus de tombes que fins ara era desconegut en tota l'àrea de Mataró. No? La cronologia que en aquell moment els hi donen és d'alto medieval, que és una cronologia molt àmplia, no són romanes, això ho veuen clar, per tant són posteriors a l'època romana, i aquí s'acaba la història. Quan arriba el dilluns, les màquines arranen tot el que havia trobat la secció arqueològica, i un dels maquinistes li diu a la gent de la secció arqueològica és que d'això, diu, n'hem trobat més de 200, i ens les hem carregat. Déu-n'hi-do! Aquí s'acaba la història, es construeix l'edifici, arribem als anys 80,
es construeix, s'urbanitza tot el que després serà el polígon Mata Rocafonda, i a mi, en aquell moment, ja ho vaig portar jo, aquesta excavació, em deixen excavar un petit sector, perquè tampoc hi havia normativa, però diuen, bueno, que no es digui que els arqueòlegs, ja que en tenim a la ciutat, no poden fer la seva feina. Em van donar un espai d'uns 60 metres quadrats, i amb aquests 60 metres quadrats tornen a sortir més tombes. Clar, amb aquests antecedents, l'any 2002, quan es fa la revisió del Pla Especial de Mataró, Pla Especial del Patrimoni, s'inclouen tots els jaciments arqueològics que hi ha a la ciutat, es verifiquen tots, s'eliminen alguns, es posen de nous, i es qualifiquen cada un segons la categoria que es considera de protecció que ha de tenir. I a Cala Madrona, en concret, se la qualifica com a àrea d'expectativa arqueològica. Això vol dir que qualsevol obra que es faci en aquest indret, prèviament, i aquí és on hi ha problema, han de passar els arqueòlegs. Què passa als anys 2017, 2018, quan ens enterem que aquí hi ha d'anar-hi un parc d'economia circular? Doncs que, tal diu la normativa, s'han de fer unes intervencions arqueològiques, perquè és un lloc catalogat i protegit. Vull dir que no és casual la intervenció arqueològica que s'ha fet. El problema quin és? És que ja hi ha un projecte aprovat. És a dir, les coses es fan al revés. Normalment, quan a Mataró s'entrega el servei de llicències d'obra de l'Ajuntament la petició d'una llicència, diuen, vale, treu arqueòlegs, feu el que sigui, i a partir d'aquí veurem si el projecte se ve a dret, si s'ha de modificar. Vull dir, és el procés invers el que es va aquí. Ens vam trobar amb un projecte que ja estava aprovat i ens diuen, ara excaveu. Clar, hem excavat, ha sortit el que ha sortit i ara el projecte ja està aprovat. I ara aquesta és la gran qüestió, no? Què s'ha de fer amb Cala Madrona? Això, clar. No, una cosa, als anys 80, diu en Quim Garcia, ja li van deixar fer prospeccions arqueològiques en una parcel·la d'uns 60 metres quadrats. I allà van tornar a sortir més tombes, com les que ja havien sortit als anys 70, quan es van fer les instal·lacions de cristalleries de Mataró. Mm. Què va passar amb allò que es va trobar als anys 80? Es va demanar a la Generalitat, perquè llavors ja hi havia la Generalitat, tenia tota la competència, no hi havia el Servei Municipal d'Arqueologia, encara faltaven 2 anys perquè es fes a l'Ajuntament de Mataró. Es va demanar a la Generalitat l'eliminació de les restes. La Generalitat va entendre que tampoc eren unes restes, total eren 4 o 5 tombes, que valgués la pena conservar, fer variar vials i tota una sèrie de canvis de projecte que per 4 tombes potser no valia la pena. Si hi haguessin estat moltes més, la cosa hauria estat diferent, no? I la Generalitat, previ informe de l'Ajuntament de Mataró, permet l'eliminació de les restes. Anys 70, anys 80, i ara 2023, que és el punt en què estem ara mateix. Maria Major. Hola. Bon dia de nou. Per què es signa aquest manifest en defensa de Cala Madrona? A mi em sembla que aquest manifest és un crit d'alerta de no perdre més coses de les que aquesta ciutat ha perdut, de conservar-les. Ni el manifest, ni Rocafonda, ni ningú a la ciutat qüestiona que es faci el parc circular. El que sí que es diu i es demana i pensem que hem d'exigir és que aquestes restes tinguin la dignitat que mereixen per tot el que representen i que es pugui fer el projecte del parc circular tenint en compte de no moure-les i de, al revés, dignificar-les, donar-les a conèixer, fer-hi un centre d'interpretació, modificant, si cal, el projecte, aquest projecte que s'ha fet prèviament al reconeixement del subsol que hi havia allà, o que hi ha. I nosaltres ens sembla que això avui encara és factible, amb voluntat. És un solar immens, nosaltres que hi vivim molt a prop, i jo hi vaig quasi cada setmana a veure com està, i és un solar immens, i els edificis que hem vist en el projecte, en les maquetes, bé, en els dibuixos prospectius del parc circular, els edificis no són tan grans. Sembla que amb una certa voluntat i amb molta sensibilitat això es podria pensar. El que ens fa l'efecte és que cal un canvi de mirada. Nosaltres notem
que es considera que, ostres, ens ha sortit una nosa aquí al mig, no? En comptes de dir quina sort que en un terreny municipal, per tant, que no hi ha cap productor particular ni cap persona que vulgui fer molt de negoci, ens hagi sortit això perquè ho podem protegir, podem fer un edifici que expliqui això, podem explicar-ho amb les noves tecnologies, tot el material, no?, que s'ha trobat a dins de les tombes s'ha recollit, s'ha tret, s'ha fet una bona exploració arqueològica, tot aquest material també, els esquelets, tot això ens dirà més del que potser sabem ara, no? O sigui, ara jo potser m'equivoco. Bueno, no. Tu retoca, eh? No. Per tant, és un regal que ens ha fet la natura, que ens ha fet la història, que a Rocafonda temes culturals li fan molta falta, i jo somio que aquest jaciment pugui ser un pol d'atracció de gent que ve a veure'l, que ve a descobrir una etapa tan poc explicada i que alhora tant ens explica. Jo, com a veïna de Rocafonda, estic molt contenta que aquesta zona, que ara hi ha el polígon Mata Rocafonda, és una zona que sembla que hi ha viscut gent des del temps ibèric. Per tant, és un motiu cultural pel nostre barri. I també és un motor econòmic, perquè quan hi ha una cosa que val la pena venir a veure, es belluga el turisme cultural, que és el millor turisme, que no és el de sol i platja. Per tant, val la pena dedicar-hi esforços per salvar-ho, per dignificar-ho i per explicar-ho. Recordem que aquest és un projecte no només de l'Ajuntament de Mataró, sinó del Consorci per al Tractament de Residus Sòlids Urbans del Maresme, on hi ha Mataró i molts altres municipis de la comarca, la Diputació de Barcelona i el Consell Comarcal del Maresme. Però, en tot cas, tot això que deia la Maria Major no quedaria invalidat, segons el que deia l'altre dia en el ple municipal el regidor responsable de Sostenibilitat, el senyor Xesco Gomar, que deia: nosaltres no farem res sense el vistiplau de la Generalitat. Diu, qui ha de dir l'última paraula és la Generalitat i farem el que digui la Generalitat. Però que ells estaria, deia, l'Ajuntament estaria i el Consorci per fer un trasllat, és a dir, no per tapar aquestes restes, no, tapar, sinó no. Per traslladar-les uns quants metres més enllà, no sé ben bé com seria, però per preservar-les en un lloc proper en el lloc on s'han trobat i deixar-les perquè puguin ser també visitables. Això és molt, molt, molt descabellat, senyor García? Sí, jo no. A veure, jo de fet ja vaig proposar que amb últim recurs es poguessin traslladar. Però quan jo parlava de traslladar, volia dir anar al mateix indret. És a dir, les restes surten amb una cota que impedeixen que es pugui construir bona part de l'edifici. Però si aquestes restes es pugen de cota i se situen en planta baixa, per exemple, les restes estan in situ, només han canviat uns metres de cota i no passa res. O que es traslladin just al costat de l'edifici, però just al costat, amb el mateix solar que és del Consorci. Però tinc entès, perquè tampoc ho sé, ara no estic posat a l'Ajuntament, que el que s'està mirant és un altre solar. Que vés a saber on està, que vés a saber en quines condicions, que aquest solar se li ha de construir un edifici nou només per al centre d'interpretació. El fet de traslladar-les més enllà de 10-15 metres és descontextualitzar les restes. No té sentit. Llavors, no sé en quin punt està això, si tenen el solar, si no el tenen, però, evidentment, quan més a prop estiguin de l'indret on han sortit, més sentit té conservar i fer el centre d'interpretació. Si no, no sé fins a quin punt val la pena tots aquests esforços que es volen fer. A veure, recordem que el que s'ha descobert són un centenar de tombes de l'època visigòtica, una possible basílica també d'aquella època, en tot cas ara ens ho concreta, i també els vestigis d'una vila romana. Tot això, que ara rectifica el que s'hagi de rectificar, però quin valor suposa i per què aquesta insistència en aquesta preservació? A veure, el jaciment que s'ha trobat és un jaciment que té diverses fases. I va des del segle I després de Crist, per tant, en plena època romana, fins al segle XIV. Que és un mil anys d'història el que es troben allà. De totes les fases, la més interessant és la d'època visigòtica, o del segle V al VII.
I d'època visigòtica s'ha trobat un edifici que jo l'interpreto com un edifici cultural, i aquesta és una interpretació molt personal. Tinguem present que totes les interpretacions que estem fent ara del que hi ha allà es poden fer perquè tens els coneixements, veus paral·lels d'altres llocs, però el procés arqueològic just s'ha acabat, quan comença quan s'acaba el treball de camp. El treball de camp fa 15 dies que s'ha acabat, que deixen d'excavar. Ara, sobretot un període de recerca, que és el que ens ha de donar les dades. No només estudien els materials, sinó fent analítiques dels morts, fent analítiques d'altres tipus, i quan tot això ho sapiguem, podrem interpretar amb més seguretat el que tenim allà. Sense aquest pas, per tant, torno a repetir, és la meva interpretació personal, pel fet de trobar tantes tombes, pel fet de trobar un edifici que és singular, que segurament no és un edifici residencial, ni és un edifici industrial ni artesanal, jo penso que estem davant d'un edifici de culte. Que sigui una basílica o no, això ja és una altra història. La vila romana, el que s'han trobat són restes d'unes estructures que són d'època romana, que en principi no es pot dir vila, perquè no hi ha la casa del senyor, no? Vull dir, són unes restes on segurament hi havia una producció de vés a saber què, unes restes de tipus industrial, que en principi no tenen tampoc massa sentit de conservar-les si s'han d'eliminar perquè es pugui tirar endavant el projecte. Però clar, les restes d'època visigòtica són una altra història, perquè ens marquen un període de la història de Mataró fins ara desconegut. A mesura que li vaig donant voltes, i a mesura que he parlat amb gent de la universitat, especialistes en aquest període, estic veient que és únic a Catalunya. I és que no és únic a Mataró, sinó que és un jaciment únic a Catalunya. Per què? Doncs perquè no hi ha jaciments d'època visigòtica. És a dir, ens trobem davant d'un cementiri que segurament al costat i a la zona d'hàbitat, on vivien aquestes persones que s'enterraven aquí, que segurament no són d'aquí, venen migrats de centre Europa. És a dir, no són els hispanoromans que evolucionen de la ciutat romana d'Iluro. En aquests moments la ciutat romana ja no existeix, i viuen els successors, els hereus d'aquests romans, que ja són hispanoromans. Es poden barrejar amb algun visigòtic, però el que tenim aquí és una població visigòtica pura. És a dir, són migracions que venen aquí que per qüestions ètniques i religioses segurament no es volen relacionar amb la gent que viu on hi havia hagut la ciutat romana, amb aquests hispanoromans, i viuen totalment a part. I d'aquí podria venir aquest famós document, aquest nom de la Civitas Fracta, que tothom en parlava i que ningú sabia interpretar què volia, perquè en llatí Civitas Fracta vol dir ciutat trencada, partida. Clar, segurament el que ens està dient és que són dos nuclis de població, un autòcton i un altre migrat. I estan a 1.500 metres de distància un dels altres, però no es barregen entre ells. Interessant. Sí. Després sí que es barrejarien, no? Segurament. Es barregen, sí. No? Sí. Com passa normalment amb totes les migracions. Quan s'enterren, pel tipus d'enterrament, per tipus de tomba, per moltes de les troballes que s'han fet, i mirar paral·lels amb altres llocs, sobretot a centre Europa, veiem que és un tipus de tombes que els romans. Per això, a l'any 70, quan aquella secció arqueològica es cavalla, no ho sap situar. Perquè és un tipus de tomba que no havia vist mai. Després li preguntaré una cosa sobre les restes dels anys 70 i les dels 80 i les d'ara, si sumen o d'allò. Maria Major, com Hola. Està anant aquesta recollida de signatures per aquest manifest en defensa de Cala Madrona? Qui signa? Persones a títol personal? Entitats? Sí, s'ha fet una primera fase que s'havia de signar escanejant, una mica complicat, però ara ja s'han fet com papers perquè es pugui signar qualsevol persona posant nom, cognoms, DNI i la signatura. I ja hi ha bastant recollides. Val a dir que és un manifest que l'ha fet el Centre d'Estudis Mataronins, el Centre d'Estudis de Mataró, que és l'antiga secció arqueològica, i el Museu Arxiu de Santa Maria. Per mi són les tres entitats més importants a nivell cultural i històric de la ciutat. S'han posat d'acord, han elaborat el manifest i el que demana és, per una banda, que sigui un bé
un bé cultural d'interès local, com a mínim, que potser pel que diu ell hauria de ser de més abast, però bueno, comencem pel local. És difícil. Sí, és difícil d'aconseguir-ho, no que no ho mereixi. Segona, que no es belluguin del lloc. I tercera, que es dignifiquin i que es faci doncs, tot el procés d'interpretació i que els que no som arqueòlegs ni som historiadors puguem entendre això. Dit això, jo voldria dir també dues coses. Una, anem coneixent a Rocafonda, per diferents motius que no tenen molta relació amb aquest cas concret, persones que han estat treballant al voltant del Marià Ribas, que varen treballar. Jo des d'aquí, i amb tota la humilitat, vull fer un homenatge a aquesta gent voluntària que passava els caps de setmana picant pedra, enfangant-se, ensorrant-se i que trobaven petites peces de ceràmica o grans d'òlies i que sense ells avui no sabríem qui som, perquè la importància de trobar restes històriques és que ens expliquen qui som, d'on venim i a qui podem trobar, cap on volem anar com a ciutat. Per tant, és importantíssim aquest arrelament a la nostra pròpia història. Això, una cosa. I la segona cosa, que és una reflexió personal, però que m'agradaria compartir, és que quan la ciutat, quan la gent ha defensat una cosa i ha tingut per part d'ells la valentia i per part de les administracions la sensibilitat i l'acceptació d'aquesta lluita, el resultat ha estat molt positiu. Can Noé, havien de ser 40 pisos. És una escola bressol, una escola d'adults, unes oficines municipals i un espai associatiu. I allò eren 40 pisos. Hi va haver una lluita que ho va aturar. El parc de Rocafonda havia de ser un vial que connectés la carretera nacional amb l'autopista. Avui és un parc que és el pulmó del nostre barri. Els arbres de Santa Maria, aquell noi que no me'n recordo com se diu, que s'hi va lligar. Tenim aquells plàtans preciosos. I a la inversa, experiències negatives. Can Fàbregues. Hi va haver una lluita tremenda. Se'ns va donar la raó en tot, en judicis, en tot. L'Ajuntament, tossut, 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 i mireu què tenim. El Claver, un edifici d'oficines absolutament anodí que podria ser qualsevol lloc, perquè no es va fer cas de la lluita popular. I l'alberg del Josep Abril, que aquest mateix estiu han tirat, han enderrocat, perquè no es va fer cas de que allò estava... Era un alberg important. Per tant, Ajuntament, escolta la veu de la ciutat. Ja està. Quim García, allò que deia jo abans, als anys 70 es troben, ha dit, més de 200 tombes? Bueno, realment se n'escaven unes 20, però els hi diuen, els hi comenten, la gent de la màquina, que d'això 200, vull dir que igual no són 200, són menys, però... Sí, però... El sentit és que surten moltes més, evidentment. Si donem per bones les xifres dels operaris que estaven fent les obres, no? Diguéssim, amb les màquines excavadores, 200 pel cap baix, o més amunt o més avall, però unes 200. Més la vintena que troba Quim García als anys 80. Més el centenar que s'han trobat ara, se sumaria? 400 tombes, sí, perquè totes són del mateix període. Uh-huh. És un cementiri que, com a mínim, té 400 individus enterrats. Això, en aquells moments, és una població enorme en el territori, molt més gran que la que hi ha en el mateix període en el centre de Mataró, on hi havia hagut la Iluro romana. A davant de Santa Maria trobem una necròpolis, que quan es va excavar la plaça de Santa Maria, de la mateixa cronologia, exactament de la mateixa cronologia que aquesta que hem trobat aquí, com a molt 80 individus. Res, ens queda un minut. Primera, ara què passa? És a dir, tot això està en mans ara de la Generalitat? Quant temps podem trigar en que hi hagi una decisió? A veure, jo ja no estic a l'Ajuntament i, per tant, com està tota la tramitació, ho desconec. Jo sé, perquè m'ho han explicat, que la Generalitat, abans d'autoritzar que es pugui fer el trasllat, ha demanat al Consorci o a l'Ajuntament de Mataró, perquè no hi ha, a vegades no saps qui és qui, una sèrie de documentació, de projectes i d'informes que justifiquin el per què i com s'ha de fer tot això. Però com que en Quim García ha estat durant molts anys arqueòleg municipal, ara continua exercint de professor a la Universitat de Barcelona, terminis, aprox?
els que triguin el Consorci a entregar tota aquesta documentació a la Generalitat i després el que trigui la Generalitat en decidir què fa aquestes restes, què es fa amb aquestes restes. Però hi ha un fet molt important, que la Generalitat segurament farà allò que li digui l'Ajuntament de Mataró. Com? Això és molt fort. No, no, és així. Vull dir, la Generalitat l'autorització la farà en base als informes que li envia l'Ajuntament. Si l'Ajuntament diu que això s'ha d'eliminar o s'ha de traslladar a la Quinta Punyeta, la Generalitat, evidentment, no s'enfrontarà a això. Ho deixarem així, amb aquesta incògnita. Quim García, Maria Major, moltes gràcies a tots dos per haver vingut. Segur que ens seguirem parlant sobre aquest tema de Cala Madrona durant força temps. Moltes gràcies. A tu. I a... Ho deixem aquí, no tenim temps per més. Fins dilluns, que avui és cap de, que ve el cap de setmana. Adéu-siau, molt bon dia.